Tinc tanta son. Crisol és grisa, avorrida i monòtona, amb uns habitants que només miren de satisfer el seu ego amb unes vides irreals dins la xarxa. Tot segueix el seu curs predeterminat. Vivim programats per complir unes funcions i satisfer un sistema obsolet. Per què m'hauria d'interessar viure en un lloc així? Per què m'hauria d'interessar despertar? Quan em llevi, hauré complert els 18 anys. Els records s'emmesclen en una barreja de colors descontrolats. I sento que he de ser jo. Aquesta vegada sí. No podria ser ningú altre. I trencar amb el patró. Convertir la repetició dels dies en un clam per la llibertat. Deixar de ser qui em diuen que he de ser. Em dic Lisa i tinc son. Molta son. Però toca despertar. Toca ser.